Arriba el moment de fer el repàs de la cultura, l'activitat lúdica i cultural d'aquest cap de setmana, com cada dijous fem amb la regidora d'aquesta àrea, Inés Martí. Què tal? Bon dia, Inés. Bon dia. Novament tenim una agenda repleta d'activitats de carn aquest cap de setmana, que ens atem ja mateix, així sí, que ens agradaria que féssim un repàs el més exhaustiu possible per anar prenent nota de cara al cap de setmana. Bueno, esta setmana estem immerses en les jornades de lletres ebrenques, les 18è jornades de lletres ebrenques, i avui tenim un altre acte, una altra activitat a la biblioteca. En este cas, un recital de versos de Francesc Vicent de Vallfogona, el rector de Vallfogona, i tindrem dos persones que ens faran un espectacle musical i poètic. Això serà a les 7 de la tarda. I les jornades van començar dilluns i no han parat fins al diumenge, de fet no paren fins al diumenge, en diferents activitats, en el qual jo crec que hem de ressaltar la inauguració que hi haurà demà divendres, en esta lliçó inaugural de la Iolanda Bataller, i el Premi del Mèrit de les Lletres Ebrenques i este concert final en Eric Vinaixa. Això serà el divendres, però el dissabte hi haurà tota una sèrie d'actes. No, perquè el gruix és aquest cap de setmana. Sí, el gruix comença divendres tarda i dissabte tot el dia. I el dissabte no ho desglossaré ara, totes les activitats, però perquè a més n'hi ha moltíssimes, durant tot el matí i tota la tarda. I acabarem també en un espectacle també, musical i poètic a les 7 de la tarda, això serà el dissabte com a cloenda. I el diumenge de matí, com a tancament ja, no sé si queda alguna plaça, això no us ho sabré dir, tenim la Ruta Arbó. Tots aquells que vulguin se poden inscriure per mitjà d'un QR o a la pàgina web de l'Oficina de Turisme, perquè això ho fem també conjuntament en l'Oficina de Turisme, i això ja serà el tancament de les 18è jornades de Lletres Ebrenques en esta Ruta Arbó, el diumenge al matí. 18 anys que es ve realitzant aquesta, diguem-ne, trobada literària, aquesta festa de la cultura en l'àmbit literari, que després es va desplegant a moltes altres activitats culturals que es ve realitzant per part de la Biblioteca Comarcal Sebastià Juan Arbó. Com es valora des de la Regidoria de Cultura aquesta iniciativa i aquesta consolidació de la majoria d'edat? Bueno, jo crec que és algo positiu. De fet, les jornades sempre s'han dit que van néixer en la voluntat de donar a conèixer als escriptors ebrencs, i aquest objectiu jo crec que s'ha aconseguit hi ha una expressió que ara no sé dir-te, però bueno, jo crec que s'ha aconseguit, i per tant ara ja no és la voluntat de donar a conèixer, perquè al final sí que al final acaba sent també una trobada d'escriptors no només del territori, sinó de la resta de Catalunya, i crec que ho hem de valorar molt positivament. Jo crec que totes les activitats que es facin culturals a la nostra ciutat són activitats que ens aporten d'una manera o d'una altra, ens acaben aportant coneixement, i això al final acaba formant part del nostre bagatge cultural. Per tant, jo crec que és positiu potenciar-ho des del propi Ajuntament, i que i sumar anys, no?, en les jornades de Lletres Ebrenques, que estigui al capdavant, i crec que és una bona opció i una bona oportunitat per a crear contingut dins d'aquestes jornades, que realment s'han anat fent grans i cada vegada més, eh? Vull dir que al final l'hem anat creixent, i jo crec que és algo molt positiu. Sense dubte, recorden, divendres inauguració, després tot un seguit d'actes que poden trobar, evidentment, a l'agenda lúdica i cultural o a la pàgina web de la Biblioteca Comarcal Sebastià Juan Arbó. O en paper, també hi ha un programa en paper que n'hi ha aquí, a la biblioteca. Per si volen participar en qualsevol d'aquestes activitats. Molt bé, alguna coseta més que tinguéssim per destacar? Sí, tenim el dissabte de matí la ruta urbana, com tots els matins, que... Perdó, com tots els matins, no, com tots els dissabtes al matí. Com tots els dissabtes al matí. Sí, diu de tot l'any, no tots els matins. Després també tenim una sortida que organitza, no dic cultural, però sí que es va a la Torre de Carroba, una sortida solidària que organitza l'hospital en favor del projecte EMMA, i això serà, si algú encara no s'ha inscrit, se pot inscriure el mateix dia abans de la sortida, és a dir... Sí, i avui i demà també a l'hospital. Molt bé, al mateix hospital. Per tant, també és una, no dic cultural, però també és una sortida solidària, i obrirem les portes de la torre, per si acas els que vagin vulguin anar. I després també, dissabte de tarda, també tenim més coses, tenim diferents actes, jo crec que serà com a impossible quasi anar-hi tot, perquè tenim a les 7 de la tarda tenim la trobada de Jotes a la Lira, en diferents
agrupacions d'aquí del territori i de la part del Maestrat i de Castelló. I després també tindrem un espectacle de postboesia al pati a les 7 de la tarda també, que és Leopoldo, que presenta cançons a l'arpa cèltica. Serà a les 7. Però si encara no has tingut prou... Si no estic prou en jotes i arpa cèltica... Molt bé, i l'espectacle de la biblioteca a les 7. I l'espectacle de la biblioteca... A les 8 pots anar al cicle de música, Ciutat d'Amposta, que en este cas, a càrrec d'un grup de Cristian Serret és d'aquí d'Amposta, i es diu Fantasia Cubana. Per tant, tots aquells amants de la música llatina o la música cubana, pues, que saben que hi ha una cita este dissabte a les 8 de la tarda al cicle de música Ciutat d'Amposta. Déu-n'hi-do, eh? Quin dissabte tenim més complert. Sí, sí, sí. Per el diumenge ens queda alguna cosa? Bueno, pel diumenge. Descansarem. Encara mos queda, continuarem, perquè tot el cap de setmana hi ha l'encontre de postboesia al pati, per tant continuarem en una altra activitat al pati a les 11 del matí, el propi diumenge, i també tenim, superimportant, esta diada de l'ecoturisme que es ve organitzant des de tots els municipis que formen part del Delta de l'Ebre. És una diada que va néixer des de l'Associació d'Ecoturisme d'aquí de Terres de l'Ebre i que cada any se celebra a un municipi. Enguany el municipi que celebra tots els actes és Deltebre, però tots els municipis del Delta fan una bicicletada conjuntament. Conjuntament vull dir cada un el seu poble, però tots a la mateixa hora i tots. I en este cas és este diumenge, és el cap de setmana del ecoturisme, i nosaltres en posta el diumenge, que si algú vol anar a un altre municipi pot anar perfectament. Sí. Hi haurà una bicicletada guiada al Mas de Font, passant per una coetera i tornant a l'oficina de turisme. Això serà este dissabte, és a dir, serà una ruteta pel Delta, pla. Ho dic perquè si algú... No, el Delta és pla, per sí, tant, sí, que no, no hi ha muntanyes. Que és un passeig tranquil, sí, sí, i relajat, a través de la natura, si ens acompanya el temps. Molt bé, l'únic que pot passar... No, i si no ens acompanya, doncs l'únic que pot passar és que tinguis una mica de calor. Ja està. Molt bé. Però per lo demés no hi ha problema. Fantàstic. Doncs pues, sí, sí. No sé si hi ha alguna cosa més en aquesta agenda. Bueno, jo crec que ja m'ho anem a la setmana que ve. Vull dir, la setmana que ve, a partir del... El dilluns hi ha una altra vegada de lectura, de club de lectura, però ja és per a xiquets, diguéssim, per a més petits. I després, el dimecres, tenim una xerrada sobre la cura del sòl pèlvic a l'oficina de turisme, a la sala quilòmetre zero, a càrrec de Batex Llevadora. Per tant, això serà abastar el dimecres. Per tant, tenim una cap de setmana a TAPI, no, lo següent. Doncs pues ja ho saben, totes aquestes activitats que comencen avui ja en alguna activitat, però especialment demà amb la inauguració de les jornades de les Lletres Ebrenques, 18a edició, a més de concerts, jotes i activitats ben diverses, com és aquesta trobada turística, ecoturística que es fa al territori aquest cap de setmana. En fi, Inés, intentarem visitar els majors llocs possibles si ens dona el rellotge i el temps. Sí. Gràcies, feliç jornada. Gràcies a tu. Adéu. Adéu.